Hola, sóc Enric Aguilar, l'autor de La Fallera Calavera. I bé, estem en estiu de 2023 i va ser ja en novembre de 2013 quan vaig presentar en societat per primera vegada el joc de cartes La Fallera Calavera mitjançant una campanya de micromecenatge en Berkami que va resultar ser tot un èxit. Han passat quasi 10 anys d'això i durant aquesta dècada La Fallera Calavera s'ha convertit, podríem dir, en un fenomen que ha donat peu a 2 expansions, una novel·la, una falla i fins i tot una obra de teatre. Jo volia agrair a totes les persones que heu donat suport al projecte, que heu jugat amb les seues cartes, però sobretot que heu ensenyat el joc a altra gent. Moltes gràcies. En els pròxims mesos farem celebracions i anuncis per commemorar el 10è aniversari de La Fallera Calavera, que s'allargarà fins a l'any que ve, fins al 2024. I bé, volíem començar amb Paella Park, el parc temàtic de La Fallera Calavera. Es tracta d'un projecte molt especial en el qual treballem des de principis de 2022 i que vam anunciar recentment. Donarem tota la informació en tardor, però ja podem anunciar que Paella Park, el parc temàtic de La Fallera Calavera, és el nostre pròxim joc de taula. No és un joc qualsevol, sinó que és el projecte més ambiciós de Zombie Paella, que es tracta del primer joc de taula de caixa gran de la nostra editorial. Contindrà 2 taulers, més de 100 cartes, fulls de puntuació, peons, fitxes i per primera vegada un element tridimensional giratori. Serà ni més ni menys que una paella nòria que fins i tot tindrà 2 cares. És el meu tercer joc després de La Fallera Calavera i a la Casum, i en este cas l'he codissenyat conjuntament amb l'autor de jocs Eloi Pujades i ha estat il·lustrat per Esther Méndez, que és l'artista original de La Fallera Calavera. És un joc totalment nou en el que ens posarem en la pell d'un visitant del parc temàtic de La Fallera Calavera. Haurem de recórrer les 4 àrees del recinte i anar pujant a les atraccions, anar veient espectacles i fins i tot fent-nos fotos amb la mascota del parc. El joc es posarà a la venda a finals de 2023 i després de l'estiu donarem més informació. Res més, que passeu unes bones vacances i que jugueu a molts jocs.